El Lleida Esportiu era conscient que el partit d'anada de la primera eliminatòria davant el Baracaldo no seria gens fàcil. Un rival que va aconseguir 80 punts a la Lliga i 5 derrotes van ser per 1-0. Però en canvi els didiàquets van plantar cara ja als primers minuts de joc i la gran assistència d'aficionats a l'estadi va donar empenta a l'equip per confiar en el somni. Tot i així el partit va ser molt frenat, moltes jugades a pilota parada que va obligar els blaus a defensar la porteria de Crespo. Unes decisions arbitrals que no van acabar de convèncer al tècnic lleidatà. Es verdad que el criterio arbitral ha hecho que haya habido un montón de interrupciones, que haya habido muchísimo balón parado, y tanto a favor como en contra, más en contra que a favor, y eso tampoco nos ha ayudado a que el ritmo de juego fuera muy alto en cuanto a continuidad, ¿no? Bueno, ya te digo que creo que contra un equipo muy bueno hemos competido otra vez muy bien. Els primers minuts van ser per al Baracaldo, que es trobava molt còmode sobre el terreny de joc. Els dos equips no van tenir ocasions clares, però el Lleida amb incomoditat intentava crear jugades de perill. La primera aproximació va ser aquesta, però Manu no va poder controlar. Mentrestant, el Baracaldo es mantenia a l'espera, analitzant els blaus, però una altra vegada Manu va fer aquesta passada a Colinas, que no va desaprofitar i va marcar el gol minuts abans d'entrar al descans. A la represa, el conjunt visitant va sortir a buscar l'empat davant d'un Lleida més tranquil i confiat, que amb el resultat a favor intentava aprofitar les jugades de contraatac. Tot i la intensitat dels bascos, els blaus van saber defensar bé i van acabar el partit amb una victòria per la mínima. La ventaja es mínima, evidentemente tenemos una ventaja que va a condicionar un poco el partido de vuelta, porque sabemos que vamos con un gol de ventaja y evidentemente es una ventaja, ¿no? Pero de ahí a ser favorito nos espera 95 minutos tremendos en la Cesar la semana que viene. Creo que sabéis perfectamente lo que es aquel campo, lo que es aquella afición y bueno, tenemos que ir preparados para sufrir. La tornada jugarà a Baracaldo el diumenge que ve, en què el Lleida haurà de sortir amb intensitat per sentenciar aquesta eliminatòria tan ajustada.